A punt de finalitzar l'any, l'alcalde Joan Ribó ha repassat les claus, assoliments i projectes destacats de 2022. Tanquem un any que ha sigut de recuperació i fortalesa. A poc, recuperem la normalitat amb una eixida de la crisi justa per a tots els veïns i veïnes de València. El màxim responsable de la ciutat ha posat l'accent en diversos aspectes de la gestió municipal, com ara les grans dades d'ocupació, els comptes sanejats, les ajudes autònoms i el comerç local o les mesures per a pal·liar la crisi energètica. Tanquem un any que ha sigut de recuperació i fortalesa. A poc, recuperem la normalitat amb una eixida de la crisi justa per a tots els veïns i veïnes de València. I ho fem amb uns comptes sanejats, ajudant els autònoms, el comerç local i també posant l'accent en pal·liar la crisi energètica. En 2022 hem aconseguit grans dades en la generació de llocs de treball, amb registres que no es veien des de fa 14 anys, i hem aprofundit en una València d'oportunitats on és més fàcil poder construir un projecte de vida. Un futur millor en una ciutat de barris, pobles i places, amb accions decidides per la recuperació d'espai per a les persones, com les remodelacions de la plaça de la Reina i l'entorn del Mercat Central, però també les dels nostres barris, perquè els espais de la ciutat han de ser per a les persones que l'habiten i la viuen. Ha sigut un gran any per a la nostra autoestima com a poble. El començarem sent un referent internacional amb la capitalitat del disseny, després amb la capitalitat del turisme intel·ligent i l'hem acabat amb el reconeixement com a capital verda europea per a 2024. Joan Ribó ha recordat que València està reconeguda com la millor ciutat del món per a viure, segons el rànquing elaborat per la revista Forbes. València encapçala el llistat per factors com la qualitat de vida. També s'ha referit a altres distincions assolides per la ciutat, com el fet d'haver estat designada Capital Mundial del Disseny 2022. A això s'han de sumar les obres del canal d'accés ferroviari, recentment adjudicades, que suposaran la intervenció de major envergadura dels últims 20 anys i transformaran el paisatge urbà, donant pas a un bulevard verd que cosirà els barris del sud. Són fites històriques per a una València que també despunta al món per la seva innovació, com a ciutat intel·ligent i en l'avantguarda de polítiques sostenibles que ens permeten respirar millor, moure'ns millor i viure millor. Com històric serà també l'inici de les obres del canal d'accés a València l'any que ve, que donarà pas a un gran bulevard verd que cosirà els barris del sud. En la nostra mà està continuar avançant totes i tots junts, de la mà, en un 2023 que serà molt important per aconseguir els reptes individuals i col·lectius que tenim per davant. Vos desitge salut, valentia i molts somriures, perquè sou el cor d'una València que l'any nou continuarà bategant amb més força que mai.